Un dia més, dilluns. Primera hora, mates. Segona hora, anglès. Aquí i a tot arreu del món. Bé, menys els països pobres, que no tenen res, ni tan sols classes de mates. L'esmorzar, el petit plaer de cada dia. Els majors productors d'oli de palma tenen uns índexs de pobresa que flipes. Les galetes porten oli de palma. Oli de palma és l'oli que òbviament s'obté de la palma. Molts dels productes que comprem diàriament contenen oli de palma. Ara bé, d'on surt realment l'oli de palma? De l'expropiació de terres de persones que la cultiven per sobreviure. També de la tala d'arbres en zones on hi ha vegetació abundant. La tala i la incineració de zones verdes provoca la desaparició d'algunes espècies. Les empreses utilitzen l'oli de palma perquè els compren barat i els permet conservar millor els aliments. L'oli de palma conté grasses saturades que perjudiquen la salut. Som conscients de la merda que ens estem menjant? Nois, teniu 4 productes. Trieu el que vulgueu. A vegades no és qüestió d'escollir, sinó d'intentar fer un món més just.